darrer diumenge d'octubre, el camí és ben sabut, eixiu a la carretera, que cal aplegar-se al cul, darrer diumenge d'octubre. La Marina i la Ribera, la Marina i la Ribera, l'Horta, els Corts i la Safor, van del Vall de la Costera, la Plana de Castelló, la Marina i la Ribera. Albocàsser i Alzira, Albocàsser i Alzira, Carcaixent amunt i al coll, Ontinyent, Carregandia, Almassora i Vinaròs. Campanessa Fosquet. Campanessa Fosquet. Ya estamos yendo a ver si sabemos.
Una volta prima. La tua partita. Faccio il